Bé, la Font de la Canya fa més de 20 anys que s'està excavant, s'està fent recerca científica de la mà de la Universitat de Barcelona i, doncs, en funció també dels recursos públics que, que, o privats que puguin haver-hi, s'escava doncs, més o menys. Uh, actualment estem excavant en, una, en un dels sectors no visitables, no oberts al públic, però que està donant molts bons resultats. Estem descobrint també noves sitges, nous espais també de, de producció i de treball i la sort que hem tingut és que estem recuperant els espais més antics de, de tot el jaciment, del segle VII abans de la nocivitat, era, que es podran vi fer visitables a, a, en quan acabem les excavacions i puguem tindre els recursos per a la seva museització. Cada... Doncs estem, sembla que estem descobrint també un altre possible celler magatzem anterior al que, al que hem visitat a, anteriorment, que seria del segle IV, que coincidiria amb els edificis que estan ara museitzats i oberts al públic. Doncs aquell celler magatzem estaria, diguem-ne, a construït molt i amortitzat, és a dir, abandonat molt anteriorment, segurament entre el segle VI abans de la nostra era. Per tant, trobaríem les restes més antigues de totes de la, de la Font de la Canya. Sí, sembla que últimament, des que es va fer l'obertura de les comarques, no, dels perímetres, doncs la gent s'ha animat més i les últimes setmanes s'ha doncs, vist també que es va fer la marató, de, la marató de, la, pel Dia Internacional dels Museus, doncs es va promocionar i sí que sembla doncs, que s'està recuperant una mica les visites al territori i ja existeix la fórmula aquesta del Viquet, no, que es poden visitar cinc espais museístics relacionats amb la, amb la vinya i el vi aquí al Penedès i un dels espais és la Font de la Canya, com no podia ser d'una altra manera gent d'Osona havia vingut, de la plana de Lleida, inclús alguns que van vindre d'Astúries, una parella, que en aquest cas passava aquí a les vacances, i va vindre aquí. Bueno, aquestes darreres setmanes, amb el desconfinament doncs, progressiu que hi ha hagut, doncs, cada vegada hem tingut doncs, més visitants aquí, però bàsicament doncs, són visitants que venen d'àmbit comarcal, o de les comarques veïnes, i amb això del Viquet, amb aquesta oferta on te pots visitar cinc museus de, de lo que és la zona del Penedès, doncs, diguem, han incrementat el nombre de visitants, però continuen sent un turisme molt local, que ja era l'objectiu que es volia aconseguir amb el Viquet, que era fomentar el turisme local.